Benvingudes, benvinguts. En primer lloc, gràcies per seguir els resultats d'aquest projecte avui aquí, tant els que esteu avui a la sala com els que ens esteu seguint per streaming. Per nosaltres ha estat un projecte que portàvem molt temps intentant implementar i finalment s'ha fet realitat. Abans d'explicar-vos breument el context d'aquest projecte, per què des de la FAC vam decidir implementar aquest projecte, us explicarem una mica pels que no ho sabeu què som la FAC i molt resumidament què fem. No sé si em passen la... Sí? Val. La FAC som la Federació d'Associacions de Famílies d'Alumnes de Centres Públics de Catalunya. Nosaltres representem a les famílies i a través de les famílies a l'alumnat des de l'escola bressol, és a dir, l'educació 0-3 fins a la universitat. El nostre objectiu és defensar el dret de tot l'alumnat a una educació pública i de qualitat i això implica també treballar per reconèixer els drets fonamentals que han vinculats al dret a l'educació, com és en aquest cas, i veurem en aquest projecte, és el dret a l'educació. Nosaltres, la nostra entitat, té gairebé 2.400 AFA associades i la nostra acció s'implementa a tot el territori de Catalunya. I ara sí, us passem a explicar una mica per què i la importància per la FAC d'aquest projecte. Nosaltres des de la FAC portàvem molt temps veient que la participació de l'alumnat als centres educatius era no només inexistent en alguns nivells educatius, com pot ser educació infantil i primària, sinó també a l'educació secundària. El paper de l'alumnat és merament formal, només participen l'alumnat de 12 a 16 anys en el Consell Escolar de Centre i la seva participació no és en cap cas decisiva. De fet, els seus vots com a màxim poden representar una sisena part del total de vots. Per tant, la seva incidència a partir dels mecanismes formals de participació és gairebé nul·la. Val a dir que és veritat que hi ha centres educatius que al llarg d'aquest temps han fet un gran esforç per implementar aquesta participació i s'ha de reconèixer, s'ha fet també sense el reconeixement formal ni de la normativa tan autonòmica com estatal, però sí que és veritat que hi ha centres educatius que han fet aquest esforç i s'ha de reconèixer. Però la veritat és que la gran majoria dels centres o la cultura dels centres educatius catalans és adultcentrista en el sentit que no deixa participar de les decisions que els afecten a l'alumnat. Llavors, observant això, la FAC tenia la necessitat d'intentar contribuir a generar aquest canvi, a intentar canviar la forma en la que es prenen les decisions i per això vam tenir l'oportunitat de presentar aquest projecte. Just després de la pandèmia s'ha pogut evidenciar i ha sorgit la preocupació des de diferents instàncies, tant nacionals com internacionals, de la necessitat de canviar aquests mecanismes participatius. Bé, ara passaré la paraula a la Laura, que ella us explicarà el projecte, en què ha consistit i després també passarem als resultats d'aquest projecte Veu i Vot. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a totes i a tots. La Lidon, la directora de l'entitat, ja ha explicat perquè des de la nostra federació vam impulsar un projecte d'aquestes característiques. Veureu que la presentació està en català i en anglès perquè aquest projecte té una dimensió europea, és un projecte finançat amb el suport de la Comissió Europea, que també hem pogut impulsar també gràcies a col·laborar amb altres entitats a nivell local, com és el cas del Consell Nacional dels Infants i Adolescents, que us agraïm molt la vostra presència avui aquí. També gràcies al Consell Nacional de la Joventut de Catalunya i també amb el suport del Departament d'Educació de l'Administració Pública Catalana Educativa.
Nosaltres vam decidir impulsar aquest projecte perquè, com explicava la Lidó, la directora, nosaltres el que volíem era escoltar les necessitats que tenia la infància i l'adolescència als centres educatius en relació a com volen participar i des dels centres educatius com des de la seva pròpia visió i les seves pròpies necessitats es podien impulsar aquests espais i aquestes eines de participació. Vam tenir el suport de la comissió perquè en aquell moment, quan es va decidir impulsar aquest projecte, que ja fa més de 2 anys, sortíem de la pandèmia, hi havia una clara necessitat en aquells moments de que es tingués en compte aquestes necessitats de l'alumnat i també que des dels propis centres els adults, en aquest cas els equips directius i el cos docent, pogués acompanyar l'alumnat. Llavors nosaltres hem fet un projecte de 2 anys en el que hem desenvolupat una prova pilot amb 8 centres educatius públics a Catalunya, en els que en el primer any d'intervenció el que es va fer va ser una diagnosi participativa amb alumnat i professorat, és a dir, tant amb infants, adolescents com a adults, per detectar quines són les necessitats que tenien en relació a generar aquests espais. I després el que hem fet aquest últim curs amb l'acompanyament d'Índic és co-crear i implementar aquells espais o eines de participació que s'havien detectat en aquella diagnosi que volien aquests centres al pilot. Llavors és el que s'ha fet aquest curs escolar, s'ha acompanyat aquests processos i ara estem en la fase de difusió final de resultats d'aquest pilot que s'ha realitzat als 8 centres. Volíem també avui visibilitzar aquests 8 centres que han format part d'aquest pilot. Són 4 centres d'infantil i primària i 4 instituts de secundària de Catalunya que es van seleccionar, com veieu, de diversos territoris d'arreu de Catalunya, també per poder reflectir una mica, agafar centres amb característiques molt diverses, d'entorns urbans, d'entorns perifèrics, rurals, amb més o menys complexitat, també en projectes educatius diversos, etc., perquè el nostre objectiu també és que totes les bones pràctiques que ara explicarà el Manel d'Índic, que ha acompanyat aquest últim curs a aquests processos, es puguin replicar a altres centres educatius que estiguin interessats en treballar aquests processos de participació infantil i adolescent. Llavors, volíem agrair especialment a la participació d'aquests centres i finalment ja he donat les gràcies a molts dels socis que esteu aquí presents. Ja ho he dit, ha estat al nostre costat l'administració, el Departament d'Educació, diferents representants de la infància i l'adolescència de Catalunya i també volíem agrair especialment a Índic l'acompanyament a aquest últim curs. I ara sí, donaré la paraula al Manel, que com deia és que ha acompanyat juntament amb la seva consultora aquest procés als centres educatius. I mentre ahir vaig posant aquestes bones pràctiques que s'han treballat, que han sortit d'aquest projecte, anirem projectant vídeos perquè veieu els i les principals protagonistes del projecte. Així que endavant. Molt bé, gràcies, bon dia a totes i a tots. En primer lloc, gràcies a FAC per la confiança, als centres educatius per obrir-nos les seves portes, per posar-se a les nostres mans i deixar-se acompanyar. Ha estat un procés superinteressant, com a mínim per nosaltres, i creiem que també ha estat útil pels centres educatius, o com a mínim això han expressat, però bueno. En tot cas, el que intentarem explicar avui és un petit recull, en l'informe final teniu una mica més documentat els diferents passos, quins són els passos que creiem que s'han de seguir per poder replicar l'experiència en altres centres, que era una miqueta també l'objectiu del procés. Però ara volíem posar una mica l'accent sobretot en algunes experiències o bones pràctiques que li hem dit de l'aprenentatge que hem extret a través d'aquest pilot amb els centres educatius. Llavors, una primera reflexió que volia compartir amb vosaltres, i que és el primer que vam fer també amb els centres educatius, és que quan parlem de participació, de què estem parlant? És a dir, quin tipus de participació hi ha? I posar-nos d'acord amb el significat de la paraula era fonamental perquè
participar és una paraula que té molts significats diferents i en els centres educatius encara més. Llavors, els infants i els adolescents participen de moltes maneres en l'escola. Participen en activitats d'aprenentatge, participen en activitats de treball col·laboratiu, participen quan expressen els seus neguits, les seves necessitats a la mestra i la mestra l'escolta. És a dir, hi ha moltes maneres de participar. En el marc del projecte que hem estat acompanyant als centres, quan nosaltres parlem de participació ens estem referint a posar mecanismes o impulsar accions per recollir la veu dels infants en temes que els hi afecta. Ens ho dic perquè és important que ens posem d'acord de què estem parlant quan parlem de participació. Per tant, ens estem referint a aquelles estratègies que de manera conscient des del centre educatiu es posen en marxa per poder incorporar la veu dels infants i dels adolescents en temes que els hi afecten. I per tant, primera cosa que ens hauríem de preguntar és per què? És a dir, per què hem de fer-ho? I també això ho hem treballat amb els mestres i amb els docents dels centres educatius de per què hem de promoure aquesta participació. Ells ens han dit moltes coses, perquè millora les capacitats, les competències que tenen els infants, perquè reforça la cohesió del centre educatiu, perquè reforça el sentiment de pertinença, és a dir, beneficis de promoure la participació infantil i juvenil són molts, però per nosaltres hi havia un que era bàsic i que és on volíem posar nosaltres l'accent, que és perquè hi tenen dret. És a dir, més enllà dels beneficis col·laterals que té la participació infantil i juvenil, el punt que pilotava tot és perquè hi tenen dret. Vull dir, ells no tenen dret a votar per edat, vull dir, no tenen dret a poder exercir el dret a vot, però sí que tenen reconegut a través de la Carta dels Drets dels Infants de les Nacions Unides el dret a ser escoltat en tot allò que els afecta. Llavors, una de les primeres coses que hem hagut de treballar amb els centres és dir, llavors, sobre què volem que participin. Si tenen dret a ser escoltats en tot allò que els afecta, què obrim a la participació dels nostres alumnes? Llavors, clar, teòricament podria ser tot. Qualsevol dels àmbits de l'escola els podríem obrir a la participació, però això no és realista. I per tant, una de les coses que hem hagut de fer treballar amb els equips directius era posar una mirada realista i pragmàtica també a aquest exercici d'aquest dret que tenen. En aquest sentit, el que nosaltres intentàvem buscar i hem pactat amb els equips directius dels centres era trobar experiències, és a dir, àmbits de debat que fossin rellevants i que fossin significatius, perquè la participació no substitueix la responsabilitat de qui té que prendre decisions. Cada dia en el centre educatiu s'estan prenent moltes decisions que els afecten, des de com s'organitza l'aula, des de com treballem en el pati, des de que anem al menjador, des de quins continguts treballem en el currículum, és a dir, hi ha un munt d'àmbits de decisió que depenen dels mestres, que depèn de l'equip directiu, que depèn de l'AFA, que depenen d'altres persones adultes que no són els infants i adolescents. Llavors, era molt important poder centrar la participació en quelcom que fos concret i que fos rellevant. Llavors, una de les coses que hem pogut treballar amb les escoles, no sé si tenim la següent diapositiva, era això, era identificar quins àmbits de participació podíem obrir a la participació dels infants i en quines condicions. Llavors, en aquest sentit, hem tingut experiències interessants, diverses, aquí us volíem compartir alguna, que intentàvem buscar això, que fos rellevant i que fos significatiu. És a dir, que tingués un cert impacte i que no estiguéssim discutint temes superficials o menors, perquè el que buscàvem era una participació de qualitat. És a dir, que toqués quelcom que interessés als alumnes i que, a més, fos del seu interès. I per què era important trobar quelcom rellevant i significatiu pels alumnes? Jo ho he anat explicant moltes vegades, em repeteixo molt, perquè utilitzem una mica les tres màximes, és que els infants perquè participin cal que vulguin participar, cal que sàpiguen participar i cal que puguin participar. Per tant, trobar temes d'interès rellevant pels alumnes connectava molt amb el voler participar. Si volem que participin de manera motivada, necessitem connectar amb les seves necessitats i amb els seus interessos. Necessitem que els nois i noies percebin la utilitat de la seva participació i que estiguin discutint o fent propostes sobre temes que connecten amb el seu dia a dia. Llavors, identificar aquests temes era un tema clau. Llavors, algunes experiències d'èxit que nosaltres hem volgut destacar, per exemple, l'Escola Minyons d'Urgell, de Fondarella, que és una escola d'un àmbit com més rural, si voleu, és una escola petita, 96 alumnes, etc. Vam pactar amb l'equip directiu que el tema que obriríem a la participació del seu alumnat era el temps de lectura, que no era un tema menor, era un tema que s'havia de posar en marxa aquest any, perquè era obligatori ja a través del departament de destinar o reforçar, era un dels voluntats del departament reforçar el temps de lectura per millorar la competència lectora. Doncs des de l'escola es va decidir que
com configurar aquest temps de lectura podia ser un tema a obrir-se a la participació dels propis infants, des dels petits fins als més grans, des de I3 fins a 6è de primària, que és el que tenen a l'escola. Llavors, els nois i noies, a través de l'experiència pilot, van poder decidir quin tipus de lectura volien fer, és a dir, què volien llegir, van poder fer propostes sobre en quins espais de l'escola volien llegir, és a dir, si podien utilitzar el pati, si eren els passadissos, si era dins de l'aula, etc. I van poder decidir, per exemple, o fer propostes d'en quines franges horàries s'havia de fer aquest temps de lectura. A partir de totes les propostes que van fer els infants, l'escola, que era qui tenia la responsabilitat d'organitzar el temps de lectura i de prendre decisions en aquest àmbit, va formular la proposta de com es configurava el temps de lectura a l'escola Minyons d'Urgell. Aquest és un exemple, creiem de bona pràctica, perquè tocaven amb un tema rellevant, significatiu, que als infants els interessava i que a més tenia un impacte en el dia a dia de l'escola. Una segona experiència, si voleu, és l'Escola Tarlatana de Sabadell, que en aquest cas l'equip directiu, quan els van plantejar triem un tema que sigui rellevant i significatiu, van triar un tema que els angoixava molt i que els preocupava i que estan treballant des de fa temps, com és el tema de la convivència tant a les aules com en el pati. És una escola que està treballant molt bé en molts aspectes i una de les coses que s'estaven trobant des de l'escola és que hi havia diferents conflictes que tenien a veure amb la configuració social del barri, etc., i que també traspoaven cap a dins de l'escola, és a dir, l'escola és permeable al que passa dins i al que passa fora, i en el pati sovint hi havia conflictes entre infants, això es traslladava a les aules i fins i tot es traslladava fora del centre educatiu. Per tant, es va decidir conjuntament a l'escola treballar de manera participada com podíem millorar aquesta convivència en el pati i en el centre educatiu. Els nois i noies van estar fent tota una sèrie de propostes a través de l'experiència pilot de com podíem millorar, perquè ells eren els destinataris i els protagonistes i els que estaven vivint en primera persona aquestes dificultats de convivència, si li voleu dir així, i van arribar a fer tota una sèrie de propostes tant individuals com col·lectives, de compromisos que assumien ells com a infants i de compromisos que assumien com a grups classe per intentar millorar la convivència. Per tant, tenim una altra experiència d'un tema rellevant i significatiu que connectava amb les necessitats dels infants i que, a més, l'escola veia molt necessari treballar-ho de manera participada, perquè si ho treballaven de manera participada no és garantia d'èxit, però la probabilitat que els nois i noies s'impliquin en els compromisos és molt més gran que no pas si aquests compromisos els assumeix directament el claustre o la direcció escolar. I un tercer exemple que us volíem compartir amb vosaltres, si voleu, pot semblar que sigui menys important, però per nosaltres no, i de fet per l'institut no, és un exemple en aquest cas de secundària, l'Institut Sol de Riu d'Alcanar, que en aquest cas el que es va triar per part de la direcció de l'institut va ser triar com s'organitzava la festa de Nadal. En aquest cas la secundària, i després ja en podem parlar o si teniu preguntes ho podem aprofundir-hi, la realitat de la participació a les escoles d'infantil i primària i amb les de secundària ha estat molt diferent, tenen particularitats molt diferents, i en aquest cas es va prioritzar intentar motivar els nois i noies, els alumnes de l'institut, triant un tema que connectés molt directament amb les seves necessitats i amb els seus interessos. I en aquest cas va ser com s'organitzava la festa de Nadal. En aquest institut la festa de Nadal s'organitzava sempre de la mateixa manera, sobretot organitzaven els mestres, els nois feien el festival típic aquest de Nadal, on cada classe feia una funció, etc., però els nois i noies no estaven gens motivats amb això. De fet, tot això ja es va poder veure a través del diagnòstic que es va fer el primer any, amb el suport d'EduXarxa, vull dir que també ens ha portat molta informació de com es sentien els infants, com es sentien els alumnes, i si se sentien que tenien veu o no tenien veu. Llavors, en aquest sentit, es va decidir treballar la festa de Nadal. Llavors, també el mateix, els nois i noies, els alumnes, tots els cursos, van poder fer propostes de com volien organitzar la festa de Nadal i van fer tota una sèrie de canvis que fins ara no s'havien fet en l'institut i la festa de Nadal d'aquest any, aquest desembre, ja la van organitzar d'una manera totalment diferent de com ho havien fet fins ara. Són 3 exemples, si voleu, de temàtiques que connectaven amb això que us deia, que siguin rellevants i significatives. No sé si tenim un vídeo. Sí. Com no hem pogut tenir la participació aquí a la sala dels protagonistes, de totes les bones pràctiques que està explicant el Manel, anem a escoltar alumnat de secundària que ha participat en el projecte.
Per mi vol dir donar la teva opinió i el que penses dir-ho. Veure la diversitat de pensaments que hi ha en una mateixa aula i que no només sigui tota l'estona el teu punt de vista i ja està. Ser actius, parlar i aportar idees. O donar la teva perspectiva en el tema que està parlant la professora o que estem parlant a la classe. Per mi és com una manera de donar la teva opinió i de que els altres sàpiguen com és el que penses i... Per exemple, si ningú participés, ningú no tiraríem endavant, perquè sense cap proposta no podem tirar endavant, no tenim idees, etc. Pots millorar les coses que se't donen malament o que simplement t'agradaria millorar. Trobo que també és molt maco participar perquè tothom té opinions diferents. Per ajudar els companys i per estar més actiu i que t'agradi més a l'institut. Si dones la teva opinió, pots fer que coses que veien d'una manera ho veguin d'una altra i puguin canviar cap a millor. És més fàcil i més dinàmic si nosaltres prenem algunes decisions importants per nosaltres, perquè els de dalt tampoc no els afectarà gaire el que fem nosaltres, però nosaltres sí, i per això hauríem de triar més coses. A mi en qualsevol espai, perquè a mi, sincerament, m'agrada molt parlar i si ajudo a la gent encara m'agrada més. En espais on la gent que hi hagi sigui de confiança i on jo senti que de veritat puc dir alguna cosa. Jo crec que el millor per comunicar-se és aquí a classe. A mi m'agrada participar sobretot a la classe. A mi m'agrada participar a casa perquè crec que podem disfrutar més del temps amb la família. Definitivament sí. Sempre me'n recordo que l'any passat estava molt més callada a un costat de la classe i no aixecava gaire la mà, però no sé, aquest any ha sigut molt més diferent. He arribat i tenia moltes ganes de participar i parlar i millorar. A veure, en si jo sempre he sigut una persona que participa molt, però jo crec que hi ha persones que sí que ara estan començant a participar més perquè se senten més còmodes. Les nostres decisions importen més i et donen més ganes de participar. Anirem alternant els vídeos, n'hi ha 4, i vaig introduint nous elements de reflexió per si després voleu compartir el que sigui. Ells ho explicaven una miqueta en aquest vídeo del per què participen, d'allò. Hi havia una noia que ho estava dient, jo ja participo molt normalment, però sí que el projecte m'ha servit per millorar, o hi ha infants o hi ha alumnes en aquest cas que potser sí que el projecte els ha ajudat a perdre la vergonya, a tenir contextos de seguretat i de confiança on poder participar, etc. Això enllaça una mica, si voleu, amb la segona idea que us volia transmetre avui, que volia compartir amb vosaltres, que és una altra experiència en aquest sentit, que jo crec un aprenentatge, per dir-ho d'alguna manera, que hem tret del projecte, que és la necessitat de consolidar estructures de participació en els centres educatius. És a dir, la participació, si ens la creiem de veritat, des de l'equip directiu, des del claustre, des de tota la comunitat educativa, no ha de ser una cosa puntual que ho fem avui perquè hem de decidir un tema concret i ja està, sinó que hauria de ser una manera de treballar habitual dins del centre educatiu. I en aquest sentit és molt important anar consolidant espais referencials de participació de l'alumnat que siguin reconeixibles per part de l'alumnat. Ells ho deien, jo millor participo a l'aula, que és l'espai més proper per ells dintre del centre educatiu. De fet, el mecanisme que hem introduït o que hem reforçat en els centres que han participat en el pilot precisament eren l'assemblea d'aula, i sobretot han fet moltes propostes de com millorar aquests espais de participació que era l'assemblea d'aula. En aquest sentit, no partíem de zero, totes les escoles que hem visitat, tots els centres educatius, ja estaven fent participació d'una manera més estructurada, menys informal o amb més temps o amb menys, però no hem inventat res nou, així us ho dic. No és que haguem fet res nou, però jo crec que sí que els ha permès reflexionar sobre algunes millores que podien reforçar algunes d'aquestes estructures que ja tenien aquests centres educatius. Alguns exemples, a l'Escola d'Omar, a l'Escola Tarlatana,
o a l'Institut Escola al Cabrerès, per exemple, ja disposaven d'un espai que li deien Consell d'Infants, que estava format per delegats i delegades de cada curs. Llavors aquests infants, amb diferents periodicitats, els convoquen i teòricament transmeten la veu que tenen els seus companys de classe per treballar determinats temes. Què és el que s'ha fet a l'hora de consolidar aquests consells d'infants? Doncs que, per exemple, en aquestes escoles, la majoria no se'ls havia preguntat com volien que fos el propi Consell d'Infants, sinó que era una estructura de participació que ja els havia vingut donada i que per inèrcia s'organitzava cada any de la mateixa manera. I ara la reflexió que hem pogut fer amb els propis membres dels Consells d'Infants d'aquestes escoles ha estat com vols que sigui aquest espai, perquè sigui útil, perquè sigui participatiu, perquè sigui un entorn segur, etc. Llavors els infants ens han fet tot un conjunt de propostes de com podíem millorar aquests Consells d'Infants que ja existien. I en aquest sentit hi ha experiències superxules. Jo la recordo, per exemple, a l'Escola Tarlatana, teníem el Nacho per aquí, que també és referent de la FAC territorial que ens ha acompanyat, que quan comencen el Consell d'Infants, per exemple, fan tot un ritual per centrar els alumnes en aquell moment, perquè estiguin connectats en el que és el moment de participació. Llavors encenen unes espelmes, fan servir un gong, els nois i noies s'asseuen amb uns coixins, és a dir, generen tot un context per la participació, perquè els alumnes estiguin calmats, estiguin connectats amb el moment, i llavors és quan comença el Consell d'Infants. Això ja ho feien abans que arribéssim nosaltres amb el veu i vot, però sí que ens ha permès aprofitar aquestes coses que ja tenien i reflexionar, per exemple, en com havien de treballar i com havien de debatre dintre del Consell d'Infants, que potser això fins ara no ho havíem fet. Ja s'han pogut introduir altres millores de dinamització, si voleu, perquè tots els infants se sentessin més representats. Un altre exemple, per exemple, és l'Escola Minyons d'Urgell, que us parlava abans. En aquest cas, ells fan un consell d'alumnes que és tot el centre. No són representants, sinó que són els 96 alumnes, 3 cops l'any, els convoquen i fan una assemblea d'escola. Què passaven aquí? Que tenien, evidentment, nens d'I3 que s'estaven dormint perquè no aguantaven gaire estona, nens de 6è que acaparaven molt protagonisme a l'hora de participar i s'escoltava més la veu d'aquests nanos més grans que no pas la veu dels més petits, com és lògic. Però el Consell d'Alumnes aquests és un espai referencial per a ells, que li donaven valor perquè era un espai que permet visualitzar que són un centre com a comunitat, és a dir, que no tot és a nivell d'aula, sinó que hi ha projectes que afecten a tota l'escola. Llavors, a través del veu i vot hem pogut repensar també amb tota l'escola, perquè vam fer una assemblea amb tota l'escola, amb els 96, hem pogut repensar com havia de ser aquest Consell d'Alumnes i s'ha arribat, per exemple, a propostes de participació asimètrica, és a dir, s'ha decidit que els infants més petitonets participen, no estan durant tota l'assemblea, sinó que treballen a la seva aula amb la seva mestra, després van al Consell d'Alumnes, són els primers que parlen i després marxen, per no cansar-los tant. S'ha introduït, per exemple, en el Consell d'Alumnes d'aquí de l'Escola Minyons d'Urgell diferents rols que ajudaven a dinamitzar el propi Consell. La direcció de l'escola tenia per ells era molt important que els alumnes més grans s'impliquessin en la dinamització de l'espai i, per tant, han utilitzat la figura dels coordinadors d'assemblea, la figura del portaveu, del secretari, etc., que són els propis infants els que dinamitzen l'espai, dinamitzen el Consell. Els mestres hi són presents, però estan en un segon terme, que és una mica el que buscàvem, és a dir, que aquest protagonisme de l'adult vagi fent un pas enrere per anar empoderant els alumnes en el seu espai de participació, que ha de ser el seu espai. Un altre exemple és l'Institut Nicolau Copèrnic de Terrassa. En aquest cas, l'estructura que tenien ells de participació no era una assemblea de delegats a l'USO, com tenen molts centres d'educació secundària, sinó que en aquest cas el que tenien organitzat eren unes comissions d'aprenentatge i servei, vinculats als projectes d'aprenentatge i servei, en què treballaven temàtiques molt diverses, relació amb l'escola bressol, temes de l'LGTBI, temes de nutrició, d'hàbits saludables, és a dir, molt diversos. Hi havia comissions temàtiques molt diverses en les que participava un mestre en cadascuna d'aquestes comissions, feien una hora a la setmana d'APS, vull dir que hi dedicaven molt de temps, i llavors en el marc d'aquestes comissions és on hem pogut treballar el projecte Veu i Vot, és a dir, es va crear com si diguéssim l'assemblea de la veu dels APS, que li van dir, i un representant també de cadascuna d'aquestes comissions van estar definint com volien treballar a partir d'ara per poder coordinar-se millor les diferents comissions que existien i per poder que fossin espais més participatius. En aquest cas, l'exemple del Nicolau Copèrnic.
En el cas de l'Institut Lluís de Peguera, de Manresa, és un institut també molt gran, amb 5 línies, em sembla que són. En aquest cas, ells tenen una estructura de participació que ja existia des de fa 20 anys, vull dir que està superconsolidada, que és una cosa que li diuen al Parlament Verd, que en aquest cas sí que és una assemblea de delegats i delegades, on participen també mestres, on participen, si no recordo malament, són 3 docents, 3 professors que formen part d'aquesta assemblea del Parlament Verd. Per tant, el que hem fet també era aprofitar aquesta estructura, és a dir, que no tenia cap sentit que creéssim una estructura de participació paral·lela, vull dir, sinó que es tracta d'aprofitar allò que ja tenen i intentar millorar-ho. I la reflexió que s'ha fet en el Veu i Vot ha sigut com podem millorar el propi funcionament del Parlament Verd, que són aquests nanos que estàveu veient ara en el vídeo, si no recordo malament. I finalment, en l'Institut Jaume Botey de l'Hospitalet, en aquest cas no tenien una estructura de participació, sinó que va ser interessant perquè quan vam arribar nosaltres amb el Veu i Vot, tot just estaven començant a crear una assemblea de delegats i delegades, però que s'estaven reunint a l'hora del pati. Perquè us feu una idea, clar, l'estona que tenen, la mitja hora que tenen per menjar-se l'entrepà, jugar, desconnectar, etc., era quan es convocava l'assemblea de delegats. Llavors, clar, vull dir, no funcionava i ara ens ha sigut xulo, també ha estat interessant el projecte perquè vam poder convocar fora del pati, en horari escolar, a tots els delegats i delegades i ells mateixos també van configurar com creien que havia de ser aquest espai i evidentment una de les coses era no podem reunir-nos a l'hora del pati, necessitem poder representar la veu dels nostres companys i necessitem alliberar una hora per poder participar i fer aquestes assemblees, no poden ser en el temps de lleure que tenim per menjar l'entrepà. Són alguns exemples també de com aprofitar, si voleu, estructures que ja existien en els centres, com millorar-les o com donar un impuls a generar aquests espais de participació. I dentro vídeo, posem un altre vídeo. Sí, ara escoltarem a professorat de secundària, que com deia el Manel, en aquest cas és professorat del Parlament Verd de l'Institut Lluís de Peguera. L'alumnat valora molt que se'ls escolti, que es tingui en compte les seves opinions, perquè així es milloren la seva motivació, s'impliquen en el seu aprenentatge i senten que són escoltats. Perquè ells tenen el poder de canvi, si el volen, perquè només d'aquesta manera aconseguirem que ells siguin ciutadans crítics i que promoguin el canvi en la societat. A l'alumnat li encanta participar i tenen moltes coses a dir i com més els hi demanis, més idees sortiran o més opinions diferents sortiran i per tant tot això que és enriquidor per tots, perquè tots aprenem de l'alumnat i a més que als alumnes els agrada escoltar altres opinions. I llavors perquè el resultat que això pot portar és un centre més variat, amb activitats més interessants i adequades per la seva edat, pels seus interessos, per les seves necessitats. Crea sinergies positives a favor de la participació, l'increment de la participació i també quan fem treballs cooperatius en els projectes que fem a cada nivell, també hi ha moments en què són individuals però molts moments de cooperació en petit grup per trencar una miqueta la vergonya aquesta de participar en el grup gran, en el plenari. I penso que això a mesura que vagi avançant el curs i puguem anar-ho aplicant cada vegada més amb la pràctica i fer-ho de forma progressiva, doncs podem anar veient bons resultats. Nosaltres és un canvi que ja ens vam incorporar en aquest projecte perquè ja el volíem i perquè veiem la necessitat, o sigui, no és una necessitat que hagi vingut després, sinó que ja l'havíem identificat i que ja fa temps que la treballem, que per això vam fer canvis d'estructura i de metodologia i d'organització i que els canvis d'aquest projecte jo crec que els començarem a veure a partir del curs que ve. I podrem prototipar-los o canviar o millorar-los a partir del curs que ve. Ara tot just estem molt en una fase prèvia. Jo crec que sí. La vida dels infants pot millorar sempre que sigui donar-los aquest poder, d'empoderar-los i sempre que sigui de donar-los aquest espai on ells es puguin sentir còmodes, escoltats i que siguin un punt d'interès pels adults, que no siguin una cosa més de la societat, sinó un agent important per poder participar en les decisions
i que ells es puguin sentir amb el poder de canviar coses. Molt bé, segueixo amb tercera idea que volia compartir amb vosaltres. És la participació no s'improvisa, s'organitza. És a dir, si volem que els infants, els alumnes participin, necessitem organitzar la participació. I organitzar la participació vol dir generar un context, generar uns espais que permetin que tots els alumnes, que tots els infants, tots els adolescents puguin participar en igualtat de condicions. I això que segurament totes compartim, quan entrem a l'aula no és tan fàcil. És a dir, hi ha lideratges, hi ha infants que tenen més facilitat per poder participar, hi ha persones que a vegades no se senten prou segures, hi ha persones que els costa parlar en públic, hi ha infants que es riuen dels altres perquè no mola, no queda bé això de participar i generar idees, i això quan ens anem a la secundària us ho podeu imaginar encara més, és a dir, encara s'intensifica. Per tant, si això és així i sabem que la participació no s'improvisa sinó que cal organitzar-la, era important introduir en els centres educatius i a les assemblees d'aula estratègies de dinamització. Això ho hem estat fent al llarg del pilot en totes les classes, en tots els espais de participació en els que hem treballat. Hi havia diferents estratègies de dinamització. En l'informe teniu tota la pauta de com dinamitzar abans, durant i després una assemblea d'aula on intentem donar algunes idees d'algunes estratègies, n'hi ha moltes, però aquí hem posat algunes, però podeu fer recerca i creativitat al poder, però sí que hi ha algunes pautes que per nosaltres eren molt importants que es tinguessin en compte, com és per exemple el treball en petits grups. I això que sembla tan obvi, hem vist que en els centres educatius no tenien gens integrat, la majoria d'ells, és a dir, estan molt acostumats a treballar en plenari, és a dir, amb tota l'aula, i demanar l'opinió, i que els infants que tenen més facilitat són els que aixequen la mà i acaben participant 4 dels 30. Llavors, això ho hem canviat, és a dir, hem introduït mecanismes o estratègies de dinamització que permetia combinar el treball en plenari, el treball en petit grup i un altre cop en plenari. Això en tots els centres ha funcionat superbé i els propis infants han reconegut, els propis alumnes reconeixien que se sentien molt més segurs participant en entorns petits, és a dir, de seguretat amb 4 o 5 persones, que no pas estar exposats davant de tota l'aula, a la crítica, a la burla, etc. Llavors, algunes coses que hem pogut veure i que volíem compartir amb vosaltres com a experiències d'èxit, jo què sé, per exemple, el Lluís de Peguera us ho deia, i es veia, em sembla, en el vídeo, han introduït els rols de dinamització, que són els propis alumnes els que gestionen el debat amb l'ajut d'uns rols que se'ls donava prefixats, que era això, el rol de moderador, que era la persona que havia de... moderador-moderadora, que era la persona que havia de vetllar perquè tots els alumnes poguessin participar i donar paraules i treure-les quan era necessari, el rol de portaveu, que era la persona encarregada, un cop havien fet els petits grups i tornaven al plenari, era la persona encarregada d'explicar a la resta de companys què és el que havien acordat en el petit grup, el rol d'escrivent, que era la persona encarregada d'anotar els acords, el rol de gestió del temps, que era la persona que controlava el temps que tenien destinat en aquella tasca que no se'ls anés i que no perdessin el nord. Introduir aquest tipus de rols per gestionar el debat de grups ha ajudat molt a que la participació funcionés amb paràmetres de més qualitat. Aquest és un exemple. El tema dels rols ho han fet en molts centres, aquí us ho hem posat al Lluís de Peguera per comentar-ho. Un altre exemple que us volia portar de bona pràctica és en aquest cas de l'Institut Escola El Cabrerès, que està a Santa Maria de l'Esquirol, a Santa Maria de Corcó, a l'Esquirol. Llavors, en aquest cas, penseu que el procés s'ha fet des d'infantil fins a secundària. En aquest cas, en aquest institut, el tema d'aprendre a participar és un tema progressiu. Amb els més petits, això de respectar els torns de paraula, quan hem de parlar, quan no hem de parlar, etc., és un tema que cal treballar i que cal educar-lo o que cal aprendre com tots. No hem nascut aprenent a participar, i menys en
en les formes en què volem els adults que participin, els nostres infants. Una cosa és saben participar perfectament, una altra cosa és si participen de la manera que nosaltres volem que participin. Llavors això cal treballar-ho, i és un aprenentatge progressiu, des d'infantil fins a la secundària. Llavors en aquest cas, per exemple, al Cabrerès utilitzen l'objecte de la paraula. Hi ha alguna altra escola que també, però us poso l'exemple aquest, que és amb infantil, amb I3, I4 i I5, utilitzen un objecte de la paraula, que per tant els infants que poden parlar és aquell que té l'objecte de la paraula en aquell moment a la mà, i se'l van rotant, de manera que tots els infants, ja no és només que ordenis el torn de paraula, sinó que se'ls convida a participar perquè tu en algun moment reps aquell objecte de la paraula. Per tant, tu decideixes si l'utilitzes o no l'utilitzes, i si no el vols utilitzar, el passes al següent. Però llavors estàs donant l'oportunitat a aquell infant, si vol, que pugui participar, més enllà de si té més capacitats, o és més atrevit, o és menys vergonyós, etc. Com un exemple també, si voleu. A l'Escola Minyons d'Urgell, també amb infantil, per exemple, utilitzaven una cosa que també era interessant, que utilitzaven un peluix, hi havia un nino a infantil, que el posaven i ens escoltava. Era el peluix que tenia un nom, li posaven un nom a la classe, i llavors era quan feien assemblea d'aula, aquest peluix escoltava la veu dels infants perquè era important escoltar-los. Llavors fins i tot utilitzaven com pedretes, se'ls donava una sèrie de pedretes, que eren com els torns, i cada infant que parlava col·locava una pedreta en el peluix i per tant es anava visualitzant també quins infants estaven participant més i quins infants no estaven utilitzant el seu dret a la participació o els seus torns de paraula. Què vull posar amb èmfasi amb això? Vull dir, igual no és necessari utilitzar un objecte de la paraula, igual no és necessari utilitzar un peluix per escoltar-nos, etc. Però en tot cas sí que era important introduir elements que facilitessin la participació. En aquestes escoles aquests elements els ajudaven i són uns elements progressius, que tenen clar que de manera ideal s'han d'anar retirant. A mesura que els infants es van fent grans i van agafant més capacitats i més competències per la participació, per respectar-se els torns de paraula, per escoltar l'altre, etc., ja no és necessari. És a dir, si nosaltres ara féssim una sessió de participació amb vosaltres, segurament només mirant-nos ja sabríem qui vol parlar o faries un gest de vull intervenir i no necessitem aquest tipus de suports. Però quan són petits, aquests suports en alguns casos eren necessaris, s'han utilitzat i els volíem posar en valor. O finalment, us comentava abans el ritual d'acollida que fan a l'escola tarlatana, abans us ho explicava, en el Consell d'Infants col·loquen d'allò, també és un ritual que, per exemple, els ajudava a ells a situar-se, a connectar amb el moment, etc. Per tant, jo us diria que, com a idea final d'aquest bloc, de la participació no s'improvisa, s'organitza, llavors hi ha moltes estratègies que ens ajuden a això, que els infants respectin el torn de paraula, aprenguin a escoltar, aprenguin a expressar les idees pròpies, que prenguin consciència de que els altres també tenen coses a dir, i al final el que estem generant amb la participació, i ho deia algun dels infants, en el primer vídeo em sembla que és generar l'oportunitat perquè puguem compartir les nostres visions del món, del tema que sigui, de poder compartir què pensa cadascun d'ells, i si vols enriquir la teva visió del món. És a dir, escoltant els altres que tu puguis, si vols, canviar, enriquir, millorar o canviar la idea que tenies prefixada sobre aquell tema. Posem un altre vídeo, ara de primària, no? Sí, exacte. Abans de continuar amb el següent vídeo, us volem recordar que totes les bones pràctiques que està explicant el Manel les trobeu a l'informe final, que quan acabem aquesta presentació posarem el QR també perquè pugueu recollir-les, i també agrair a les persones que ens estan seguint d'altres països europeus perquè això també s'està retransmetent per streaming, i als representants de Bèlgica i de Portugal que en aquests moments ens estan seguint. I ara sí, seguim amb el vídeo de l'alumnat de primària. Al Consell d'Alumnes jo voldria que fos en silenci, que la gent s'escolti. Hi hagi respecte, que ens podem escoltar tots. Que hi hagi coses interessants, que puguem triar els temes més o menys els alumnes. Que ens respectem el torn de paraula. Més dinàmic i com tipus joc, no joc, com educació física, però per donar la nostra opinió. Quan vam parlar de la jornada bio, els tallers com havien anat,
la bicicletada que vam fer. Si ens agrada l'estona del pati, si la faria més llarga, més curta. Es fa un pal de parlar i després, quan tu tens el pal de parlar, només pots parlar tu. Una bústia on tothom pugui opinar què en pensa. Per exemple, l'organització, que també és molt important. Els nens petits que diguessin primer la seva opinió i anessin fent per edats. Perfecte, continuo. Una idea també superimportant, vull dir, la quarta, n'hi ha 5, ja no m'enrotllaré més. Quarta idea, i és un tema, per exemple, que quan hem entrat en els centres educatius potser era de les coses que anaven més fluixos, les coses que s'havien de millorar més, és a dir, ja us ho deia, estructures de participació la majoria d'escoles ja tenien, dinàmiques, intentar dinamitzar la participació amb més o menys encert, més o menys també s'intentava treballar a les aules, però una de les coses que, per exemple, ens hem adonat que fallaven més o que era un àmbit de millora claríssim era el tema de la traçabilitat, és a dir, i això ja va sortir, per exemple, amb l'enquesta que es va fer o amb el treball que es va fer el primer any, i enguany també s'ha posat de manifest, és a dir, sovint els alumnes participen o se'ls demana opinió sobre temes però no saben què passa amb aquelles idees, és a dir, no es fa un retorn, és a dir, això no es cuidava prou bé, i això és fonamental en participació, és a dir, jo us ho deia al principi, la participació no és vinculant, no substitueix la decisió del mestre o de la mestra, però és fonamental i és imprescindible que donem resposta als nostres alumnes quan demanem opinió, quan demanem propostes, quan ens generen una sèrie d'idees, és fonamental que donem una resposta motivada de què incorporarem d'allò que els hem preguntat i què no i per quin motiu. I els alumnes són superintel·ligents per entendre-ho, s'ubiquen perfectament, és a dir, entenen perfectament les dificultats que a vegades té l'escola per prendre determinades decisions, però se'ls ha d'explicar, se'ls ha d'explicar. I per tant, garantir aquesta traçabilitat de què ha passat amb la meva proposta, allò que s'ha treballat en el Consell d'Infants, què se n'ha fet, allò que vam proposar per millorar el Nadal o allò que vam proposar per millorar la convivència al pati, etc. Això és fonamental. Llavors és un tema que s'ha intentat treballar amb els centres del pilot, de cuidar molt aquesta traçabilitat de les propostes i aquest retorn. Algun exemple de bona pràctica per il·lustrar-ho, a l'Escola Tarlatana de Sabadell que us comentava abans, per exemple, els membres que van al Consell d'Infants venen tots amb una llibreta que asseguren que el noi i noia no interpreta allò que s'ha discutit, sinó que ho apunten, i per tant allò que s'apunta a la llibreta és allò que va a l'aula, i el que passa a l'aula s'apunta a la llibreta i allò és el que va al Consell d'Infants. Per tant, intenten d'aquesta manera assegurar-se que els infants que participen en el Consell d'Infants, que a més és molt rotatori en aquesta escola, vull dir que no són tot l'any els mateixos, sinó que decideixen en cada moment qui participa en el Consell d'Infants perquè consideren important que pugui participar tothom d'aquest espai, per assegurar-se que la informació no es perd quan canvien els representants, etc., utilitzen una llibreta, que és una cosa bastant senzilla, però que per ells és molt efectiu, d'assegurar-se quins són els debats, què s'ha fet i què no s'ha fet i què s'ha acordat i què no s'ha acordat. Un altre exemple, en el cas de l'Institut Lluís de Peguera, utilitzen un Google Drive compartit, és a dir, del Parlament Verd, fan actes i aquestes actes es pengen en un Google Drive on tots els professors poden veure què s'ha discutit en el Parlament Verd, que és l'Assemblea de Delegats i Delegades, i per tant ningú pot dir que no està informat o que no sap allò que s'ha acordat, que són temes de centre. Tots els mestres i tutors poden tenir accés, com si diguéssim, als debats que hi ha hagut. Són dues maneres, si voleu, senzilles, una més digital i l'altra com més casolana, més artesanal, però que asseguren que els debats que tenen lloc en l'aula o en els espais de participació no quedin per l'aire i no quedin només en una declaració de bones intencions. Llavors, en aquest sentit, és fonamental aquests retorns. És a dir, que quan preguntem als nois i noies, ho analitzem des de l'àmbit de competència que toqui, que la claustre valori, que l'equip directiu valori les propostes i que els hi facin un retorn motivat. I ara sí, l'últim vídeo, en aquest cas és de professorat de primària.
l'alumnat se sent més part del centre, se sent al centre més seu, formes una comunitat. Jo crec que això és molt important, i més en el nostre entorn, que som un poble petit, i tenim aquesta oportunitat de poder-los escoltar moltes coses, doncs crec que és important per crear aquesta comunitat. I també treure'ns aquest mite de dir com més grans som, més important és el que diem. No, perquè jo soc d'infantil i els més petitons també tenen dret a opinar i a dir el que ells volen, com volen que siguin les coses, no? I a ser escoltats. Perquè és una manera que els alumnes aprenguin a participar, que és el que hauran de fer en la seva vida després de l'escola. S'han introduït petites coses, petites dinàmiques d'aula que ja van canviant. Quan entres a un grup i els veus que ja estan asseguts de certa manera, estan donant la seva paraula, estan aprenent diferents maneres de participar, doncs són petits canvis que sí que ja són visibles. Sí que penso que a la llarga, perquè això és un procés que ha començat fa molt poquet, que sí que millorarà el clima d'aula i el clima en general del centre, perquè en el moment que tu pots participar, que pots prendre decisions que afecten la teva vida quotidiana, doncs d'alguna manera et sents més satisfet i més implicat en tot allò que t'envolta. Jo penso que sí que millorarà, sí. És un repte de que el claustre hem d'estar molt cohesionat i anar tots a la vegada. Sempre que fem canvis, al final trontolla la nostra manera de fer i ens suposa haver-nos de tornar a col·locar i afrontar una nova manera. Però també penso que aquest canvi, aquest repte ha estat una oportunitat per reflexionar coses que fèiem com a mestres i com a entitat, com a centre, que fèiem com a dinàmica, perquè sempre s'havien fet així, i ens ha ofert l'oportunitat de parar, pensar i dir per què ho fèiem sempre així, per què mai ens hem parat a preguntar als alumnes si els semblava millor així o si tenien una altra proposta, no? Perfecte, vaig al darrer bloc. Aquesta escola que estàveu veient ara, per exemple, també com a comentari, ja ha transcendit la participació dintre del centre educatiu i l'estan fent en el poble, perquè van tenir l'oportunitat que des de l'Ajuntament de l'Esquirol els hi van proposar fer un procés de participació per decidir com havien de ser els parcs del poble, perquè no tenien noms, com es podien millorar, i ara ens han aprofitat l'oportunitat que des de l'Ajuntament els han brindat i estan treballant la millora d'un parc infantil del municipi, però ho estan treballant dins de l'escola, a través del Consell d'Infants, vull dir, els propis nanos estan treballant en propostes de noms, etc. Vull dir que ja ha transcendit una miqueta el que era el propi vida escolar, vull dir que és també superinteressant. I jo volia acabar amb una darrera idea, vull dir, que aquí també sortia en el vídeo, la importància del paper del professorat, de l'equip docent, és a dir, qui lidera aquesta participació que volem impulsar en els centres educatius. Clar, per nosaltres era molt important, és a dir, primer de tot que el lideratge sigui de l'equip directiu, i quan ho veureu en l'informe, quan parlem de com replicar quins són els passos, el primer pas és treballar això a nivell d'equip directiu, és a dir, la participació no pot respondre a la voluntat o a la sensibilitat particular que té un docent que estigui més motivat o més sensibilitat amb el tema de la participació. Ha de ser un projecte d'escola, ha d'estar alineat amb el pla d'acció tutorial, és a dir, ha d'implicar el conjunt de la comunitat educativa, és a dir, no té sentit que en una aula de quart s'estigui treballant una cosa i una aula de cinquè no estiguin fent res de tot això, és a dir, l'infant això no ho entendria, per tant és un projecte d'escola i per tant és molt important que d'entrada l'equip directiu lideri aquest projecte. Però amb això no n'hi ha prou, necessitem després de la implicació de tot el claustre, ho deia una de les mestres del Cabrerès. En aquest sentit hem vist la diferència que hi ha, per exemple, entre escoles de primària o d'infantil i primària i les escoles de secundària. La participació que nosaltres hem estat, els mecanismes que hem posat en marxa en els centres educatius es feien en el marc de tutoria, eren assemblees d'aula que s'ocupaven un espai de tutoria, és a dir, es reservava un espai de tutoria per poder fer aquestes assemblees d'aula. Clar, això a la primària o a infantil a primària la figura del tutor és molt clara, la figura de la mestra passa moltes hores amb els infants al llarg de la setmana i era relativament fàcil
que aquesta mestra o aquest mestre fes de referent de participació. Però això a la secundària no passa. A la secundària el tutor o tutora dels alumnes passa molt poques hores amb aquell grup classe, perquè funcionen d'una altra manera i, per tant, en aquest sentit era molt important que establíssim alguns referents de participació clars, és a dir, la implicació de tots els tutors i tutores a la secundària, dels mestres a la primària, però també de poder disposar de referents clars de participació. Lideratge de l'equip directiu, però referents també clars de participació. Llavors, algun exemple en aquest sentit? En el Nicolau Copèrnic, per exemple, no formava part de l'equip directiu, però hi havia una docent, una professora que estava sensibilitzada amb el tema de la participació, que li agradava, que estava motivada, i llavors l'equip directiu va decidir assignar-li, com si diguéssim, aquesta tasca i era l'encarregada, com si diguéssim, de donar suport als seus companys, amb altres professors i professores, compartir les informacions, recursos, etc. Però hi era una persona que no formava part de l'estructura de l'equip directiu formalment, però que se li va delegar, com si diguéssim, aquesta tasca i se la va empoderar per fer aquesta tasca. A l'Institut Lluís de Peguera ja us ho comentava, per exemple, hi ha implicació de docents, de mestres que participen directament a les assemblees del Parlament Verd. No és només la directora o la cap d'estudis com passa en altres escoles, i en totes les escoles sempre hi ha, en el Consell d'Infants o en el Consell d'Alumnes o en l'Assemblea de Delegats, hi ha algun referent adult. En el cas del Peguera no és només una persona que sigui el director de l'institut, sinó que formen part professors i professores que estan implicats directament amb el projecte. O, per exemple, una darrera experiència que volíem compartir amb vosaltres, també vinculat al tema de la referent de la participació i que també ens va agradar molt, va ser a l'Institut Sol de Riu d'Alcanar, que la reflexió que vam fer l'equip directiu va ser de dir és que no només tenen problemes per participar els infants, és que tenim problemes per participar els mestres. És a dir, els propis docents en els claustres no participa tothom, és a dir, participen 4. És a dir, el claustre del Peguera igual són 60 persones, és a dir, del Sol de Riu, és un institut també gran, igual l'equip docent són 60 persones. Llavors, quan ells fan claustres, participen també 2 o 3, és a dir, els hi passa el mateix que els hi passen als alumnes, que només participen poques persones, que la gent no se sent amb prou confiança per fer-ho, etc. I llavors una de les decisions que vam prendre va ser aplicar la pròpia metodologia que havíem treballat amb els alumnes d'assemblea d'aula, amb treball en grups reduïts, portaveus, rols, etc. És a dir, el mateix que vam treballar amb els alumnes, van dir farem els claustres avui, com a mínim algun dels claustres introduirem aquesta metodologia per veure si d'aquesta manera també facilitem la participació. Creiem que també era una experiència que valia la pena ressaltar. Jo em sembla que més o menys era això, els vídeos ja estan tots. En tot cas, si hi ha preguntes, encantat de respondre. Gràcies, Manel. També volíem recordar que ens hem centrat en aquest informe final que ara us presenteu, que aquí el trobeu en format digital, també teniu aquí en paper l'informe, si no l'heu agafat encara. Això és el resultat de és una mica el resum de totes les bones pràctiques que s'han implementat aquest curs, que també trobareu, va més destinat a professionals de l'educació sobre com replicar aquestes pràctiques. També hi ha una part de decàleg per professionals de l'educació, de com promoure aquests processos participatius, i al final també trobeu una autodiagnosi pels centres educatius per valorar, per fer una mica de diagnosi interna de si són o no participatius i cap a on tirar. També volíem recordar que aquest projecte és un projecte que ha estat de 2 anys, que hi ha hagut una primera fase també de diagnosi en la que s'ha fet formació a professorat amb l'acompanyament d'EduXarxa i que també ha estat tot un curs en el que s'ha fet tota una feina prèvia, precisament per això que comentava el Manel, que no tot el cos docent sap participar, també s'ha d'acompanyar els adults i també els alumnes per veure realment què necessiten. I ara sí, tancaríem per part nostra la presentació. Si teniu alguna pregunta o comentari, ara és el moment. No sé si volíeu algun representant també de les entitats. Crec que no està habilitat. No hi ha preguntes. No teniu cap pregunta? No pot ser. Vinga, va. Espera, que tenim... Hola. Que és un projecte molt interessant, però creieu que aquesta metodologia de projecte es podria aplicar a altres centres educatius sense que vosaltres estigueu allà per orientar-los, només amb un document com aquest, amb tot això que heu explicat? Gràcies.
Jo crec que sí, la voluntat era aquesta, no sé si ho hem fet bé o no, però en tot cas la voluntat era aquesta, era de poder experimentar una metodologia concreta, és molt concreta, és a dir, al final el mecanisme que hem posat en marxa és unes assemblees d'aula molt pautades i intentem en l'informe aquest que teniu pautar de manera molt clara quins són els passos que qualsevol centre que volgués experimentar o explorar aquestes possibilitats tingui molt clar quins són els passos que han de donar. Jo crec que és molt concret, no estem descobrint la sopa d'all, vull dir que molts de vosaltres direu, però tanta història per assemblees d'aula, la realitat és que quan entres en els centres educatius veus que es fa molt bona feina, però que hi ha moltes cosetes petites, si voleu, que no s'estaven fent i que és fàcil d'introduir aquestes millores i teniu els vídeos dels canvis que han tingut els centres, dius, no és que haguem proposat una cosa supertrencadora, innovadora, hem plantejat coses molt d'ABC de la participació, coses molt bàsiques, però que malauradament no s'estaven treballant amb prou intensitat i que són molt fàcils d'incorporar i que els beneficis són molt grans. Jo crec que sí, que és fàcil de replicar-ho, cal això sí, voluntat, ganes de creure-t'ho i el que dèiem a l'inici de si des de l'equip directiu, des dels mestres, ens creiem que els infants i els alumnes tenen dret. És a dir, la qüestió és si possibilitem l'exercici d'aquest dret o no. Nacho, dispara. Sí, jo volia preguntar, has parlat, Manel, de l'APS, jo he participat del projecte, però més a infantil i primària. Com valores o com valoreu que sigui compatible l'aprenentatge i servei amb el veu i vot? O sigui, el veu i vot pot servir per generar aprenentatge i servei, perquè s'ha parlat d'un centre que havia traslladat la proposta al poble. Com valores la relació entre el veu i vot i l'aprenentatge i servei a secundària? A nosaltres ens va semblar en el seu moment, quan la vam poder conèixer, l'experiència, quan hem pogut treballar, ens va semblar superinteressant. Entens? Perquè el projecte Veu i Vot sí que estava molt centrat en la participació en l'àmbit educatiu, en l'àmbit escola, però quan nosaltres parlem de participació dels infants i els adolescents no és només a l'escola, sinó que entenem la participació en tots els àmbits de la seva vida. Quan diem que l'infant té dret a ser escoltat en tot el que els afecta, és a casa, és a l'escola i és al poble o al municipi. Per tant, el que passa és que el Veu i Vot ens centrava molt en l'àmbit escolar, perquè era l'objecte del projecte. Clar, hem tingut alguna oportunitat en algunes de les experiències que podien sortir de l'escola. El Copèrnic era un exemple que ells ja tenien aquesta estructura d'APS, que eren temàtiques, eren com monogràfics, que treballen durant tot l'any i que permetia, com si diguéssim, fer coses fora de l'àmbit escolar, perquè tenien comissions d'aprenentatge i servei, com us deia, vinculats, per exemple, amb l'escola Bressol o vinculat amb el casal d'avis. Els alumnes trien quin tema, o triaven, com a mínim al moment en què estàvem nosaltres, triaven quin tema els agradava treballar durant tot l'any i a més destinaven molt de temps, perquè era una hora a la setmana, que poca broma, que se li donava molta importància per part del centre en aquell moment a la configuració d'aquests espais d'aprenentatge i servei. Llavors, quin problema tenien amb l'aprenentatge i servei al Copèrnic? Que fins ara se li donava molta importància per part de l'equip docent al resultat, és a dir, al final de tot l'any ells feien com un vídeo, cadascun de les comissions d'aprenentatge i servei hi havia un producte final, per dir-ho d'alguna manera, o era una representació, o era un decàleg, o era un document, o era un vídeo, o era el que fos. I a vegades estaven més preocupats per quedar bé amb el producte resultat final que no pas amb el procés de com s'estaven prenent les decisions. Llavors, el que vam intentar acompanyar el procés era que prestessin atenció al procés i que no es preocupessin tant pel resultat final, sinó en el camí que estaven fent durant tot l'any. Però clar, era superinteressant poder introduir aquests mecanismes de participació en projectes que després transcendien a l'àmbit escolar. I en el cas del Cabrerès va ser molt oportunitat perquè no va ser buscada, sinó que va entrar, però també implica una certa sensibilitat per part de l'equip directiu i una certa receptivitat a quan arriben aquestes oportunitats saber aprofitar-les. En el cas del Cabrerès, l'Ajuntament els va dir, escolteu, voleu treballar això en l'àmbit de l'escola perquè hem de millorar els parcs infantils, i l'escola, que estava sensibilitzada amb el tema de participació, va saber aprofitar l'oportunitat i integrar-la dintre. Clar, jo la valoració que faig és superpositiva en aquest sentit, perquè l'objectiu no és que participin, l'escola no pot ser una bombolla,
No pot ser que participin a l'escola superbé i després a casa no puguin prendre, no se'ls escolti en res, ni on anem de vacances, ni què fem al cap de setmana, ni com em gestiono jo la meva habitació. És a dir, l'infant hauria de poder ser escoltat en tots els àmbits de la seva vida. Llavors, si el veu i vot ha servit per treure el cap fora d'allò, és superinteressant per part nostra. Una pregunta doble ja dirigida per la FAC, concretament, és a dir, quina continuïtat teniu prevista donar-li al projecte, si és que en tindrà, de continuïtat, a nivell de l'expansió en el conjunt de centres educatius que participen de la federació, i dos, si també teniu previst tenir com un repositori en algun espai dins de la FAC on poder, tenir incorporat l'informe final i les bones pràctiques, però tots aquells recursos o altres qüestions generades a partir d'ara en el conjunt de centres educatius. Gràcies. Sí, de fet, nosaltres a la FAC, a la pàgina web de la FAC, dins del projecte Veu i Vot hi ha tot un seguit de recursos que, a part de l'informe final, està en català, castellà i anglès. Trobeu recursos generats amb índic sobre com dinamitzar assemblees d'aula i de centre. I també trobeu, tot això està per penjar-se perquè estem tancant ara el projecte, pujarem tots els vídeos, anirem pujant també. Nosaltres l'objectiu d'aquest projecte en realitat és que es pugui replicar tot això. Llavors, a mesura també que altres centres vagin promovent aquests processos, generar encara més recursos, però tot ho trobareu a la pàgina web de la FAC, tot el que s'hagi generat. Sí que és veritat que tota la primera part de diagnosi se'ls va entregar als centres un informe de tots aquests resultats perquè al final creiem que són resultats més que poden servir al centre en concret per conèixer com està l'estat, però tot el que pugui ser replicable ho trobeu allà. I sobre la continuïtat, si vols. A veure, la FAC preveu dos tipus de continuïtat. Una, pel que fa, ja ho estem intentant, aprofitar els espais que tenim amb l'administració a diferents territoris per poder acompanyar els centres perquè implementin tot el que les experiències que aquí hem pogut treballar, i després sí que nosaltres volem seguir treballant amb la participació de l'alumnat i si estem pensant en un Veu i Vot 2, però encara ens hem de plantejar com ho hem de fer, què seria interessant treballar i com aquesta segona part pot millorar i pot avançar amb la participació de l'alumnat. Això ho hem de pensar, però sí que és un eix que hem introduït, el de participació de l'alumnat, i evidentment hi haurà continuïtat. Dir que ara aquest acompanyament que estem preveient, de moment ho estem intentant amb la Diputació de Barcelona. Intentarem que sigui a més territoris, però també és veritat que depenem de finançament per poder-ho implementar. Tenim una pregunta de l'streaming que primer ens feliciten a la FAC per impulsar aquesta iniciativa en el sentit de redemocratitzar els centres. M'ha cridat l'atenció de com les dificultats a dins l'aula es replica als propis claustres. Els darrers anys, els decrets de direcció i de plantilles han ocasionat una degradació del sentiment de pertinença, de la participació del propi funcionament democràtic en els centres. I ara la pregunta, hi ha un compromís del Departament d'Educació de replicar aquestes proves pilots per multiplicar les bones pràctiques democràtiques als centres educatius? Això, clar, no és una pregunta per nosaltres. Llavors, nosaltres, clar, jo no puc parlar pel Departament d'Educació, a nosaltres ens agradaria. Sí que és veritat que han estat socis del projecte i ens han ajudat, sobretot a la primera part, a trobar els centres que volguessin participar en el projecte. Departament d'Educació no. No, crec que hi ha un tema, però que abans d'implementar Veu i Vot nosaltres ja havíem advertit, quan veiem que hi havia centres més o menys participatius, i això es deu una mica a la forma amb què poder
des de la institució s'entén l'autonomia de centre, i també l'autonomia de centre, que per algunes coses pot ser molt positiva, per altres, que pot ser una cosa tan bàsica com garantir un dret que té l'alumnat, doncs aquesta autonomia de centre pot ser un obstacle. Aquells centres que pel seu projecte educatiu, per la seva motivació, tinguin ganes de respectar i de protegir aquest dret, doncs avancen amb pràctiques participatives, i aquells que potser no ho tenen tan incorporat o no s'ho creuen tant, no. I per tant també és veritat que és una reflexió que nosaltres des de la FAC fem sobre l'autonomia de centres, de replantejar-nos també com entenem aquesta autonomia de centres, que no significa eliminar-la, sinó veure també com pot afectar i on hem de posar els límits i com hem de fer perquè tots els centres garanteixin aquest dret. Sí, hi ha una cosa, vull dir que també hem de tenir present, jo crec que és que la participació no viu al marge de les dificultats que tenen els centres educatius. I llavors, la pregunta que feien a través de l'streaming, és a dir, les dificultats que tenen els claustres per promoure aquesta participació, clar, penseu per exemple que hi ha claustres que tenen uns relleus cada any que són brutals. El cas del Sol de Riu ens ho explicaven d'una manera molt clara, perquè estan just al Canà, amb molt professorat de València, etc., que canvia cada any. Per tant, quan tu ja has aconseguit com a equip directiu, com a claustre, alinear tot l'equip cap a una determinada mirada respecte a la participació dels alumnes, resulta que l'any següent et canvien el 70% del professorat, per tant vol dir torna a començar. És a dir, que aquestes experiències es repliquen en tots els centres i quan t'arriba un professor nou o una professora més o menys ja el tenim més o menys encarrilat, o és molt difícil per part dels equips directius, es torna a començar, torna a picar pedra, torna a convèncer, torna a seduir, torna a motivar el professorat perquè es creguin la participació, etc. Llavors, clar, aquesta és una dificultat que segurament hi ha moltes altres, és a dir, que el tema dels relleus o dels canvis que tenen els equips directius, els claustres, afecten molts àmbits, però també a la participació. També s'ha de tenir en compte. I només per últim, s'ha de dir que el Departament d'Educació va voler participar en aquest projecte des del minut 1. És veritat que potser el nivell d'implicació en aquesta fase ha estat més aviat formal, però clarament sembla que és un tema que li interessa, perquè si no, no hagués sigut soci d'aquest projecte. I per part de la FAC hi ha una voluntat de seguir incorporant, evidentment, el Departament d'Educació en totes les fases que pugui tenir aquest projecte. No sé si hi ha alguna pregunta més a sala. Mentrestant, vaig traslladant que també ens ha felicitat el José Antonio de la Plataforma d'Infància de Catalunya, que diuen que agraeixen que es treballin aquest tipus de projectes i que ells també estan impulsant la participació de la infància, però dins de la governança de les entitats, que com comentaven, en aquest cas sí que ha sigut un projecte d'àmbit educatiu, però que també es trasllada a nivell comunitari, que al final nosaltres el que ens interessa és treballar la participació amb la infància, evidentment des del nostre àmbit d'intervenció, però que això vagi molt més enllà de les escoles. Molt bé, doncs si no hi ha més preguntes, ara sí que us agrairíem si podeu respondre a l'enquesta de valoració, és molt breu, i agrair-vos al Manel d'Índic, a la resta de socis del projecte, que ja hem agraït al principi, i moltes gràcies a tots i totes per la vostra presència avui i gràcies.